Història de Xixona al carrer, capítol 55, el caminet del carreret. Ens situem en l'any 1787, en la placeta del Baix de Vall, molt a prop del pont d'Alacant i davant de la porta d'entrada a Xixona. Cal dir que fins la Guerra de Successió, Xixona estava completament rodejada de muralles i per entrar i eixir del poble calia passar per davant de diferents portes. Això interessava a les autoritats municipals perquè així podien controlar la entrada i eixida de persones i de mercaderies. En canvi, els xixonencs era a l'inrevés, sempre el que volien era evitar estos punts d'entrada i eixida. Sabem que els veïns del carreret, al llarg de l'edat moderna, van buscar un caminet que, vorejant tota la penya, es duguera al seu carrer sense passar per el portal d'Alacant. Això no interessava a les autoritats municipals, però en 1787 els mateixos regidors van proposar millorar el camí. El problema era que valia un potosí i a més devia ser pagat per els veïns del carreret. El regidor Vicente Picó ho va explicar d'una forma molt clara. Els veïns del carreret son unas gentes de quienes apenas se pueden exigir las reales contribuciones y que a muchas de ellas les falta tal vez para el preciso sustento y más por un camino que no les haría falta. Al final es va decidir no fer aquest camí. Ja saps, si ixes al carrer, adopta totes les medides de seguretat i si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.